Si a la paraula trust, confiança en català, si aïlla la T, el resultat és rust o òxid. Partint d'aquest joc de paraules, 40 persones repartides en 4 equips tenen 48 hores per dissenyar nous serveis per a l'administració relacionats amb el fet de recuperar la confiança del ciutadà. Aquesta és la base de la segona edició del Gop Jam, que com en les jams de música, la improvisació hi juga un paper clau. Coneguin noves tècniques i noves maneres de treballar que els permetin ser més innovadors i més creatius a la seva feina habitual i també que generin una xarxa de persones que estan interessats pels mateixos temes. Intentem que estiguin tots junts i els incentivem no a que parlin, sinó que creïn. Potser algunes idees esdevindran reals, però el més important és l'aprenentatge. I les solucions que els equips troben són variades. Per exemple, una plataforma virtual que serveix per identificar problemes que geolocalitzen en un mapa de Barcelona. És una plataforma. Aleshores tenim tres actors, l'administració, la ciutadania i les empreses. Cadascun d'aquests actors pot enviar una alarma a la plataforma conforme hi ha un problema a la ciutat. Apropar l'administració a la ciutadania és el repte que es proposa en aquest altre projecte. No només oferint diversos canals de comunicació entre ells, sinó apropant físicament, integrant l'administració en els espais més de debat o de trobada de la ciutadania. Aquestes són algunes de les solucions que s'han ideat des de Barcelona, però la Gop Jam té lloc alhora a 20 països de tot el món amb més de 600 participants que treballen junts per fer de l'administració un espai més obert i transparent.